dir-li que, home, som la ràdio que té més dones a la graella. Som la ràdio que té més realitzadores, més directores de programa o copresentadores de programa de les emissores. El Matí de Catalunya Ràdio el presenta una dona i és el programa estrella de la casa i és el que té més hores al dia. El Pop-up el presenta una dona i és un programa diari. El Catalunya Migdia té una col·laboradora diària en la segona hora i està copresentat i està presentat i dirigit per un home, però cada dia a la segona hora hi ha una col·laboradora diària que hi participa. L'Estat de Gràcia té un president de l'Estat de Gràcia, no sé si es pot dir aquesta expressió, suposo que no es malinterpretarà i que no se li trobarà un mal sentit de l'humor, esperem que sí, que com a mínim somriguem de tant en tant, i aquesta era la intenció del programa, i té sempre una vicepresidenta de manera regular al programa de 3 hores. El Tot Costa té una dona les 2 hores, juntament amb el Jordi Costa. El Catalunya Vespre intentem que no és un realitzador i és un director de programa, però intentem que les tertúlies de la segona hora compleixin la paritat, i és cert que hi ha algun dia que potser fins i tot per un accident que algun opinador falla en l'últim moment, doncs la foto que apareix pot quedar descompensada pel fet que, i a més amb la dificultat que són només 3 col·laboradors a diferència d'altres tertúlies que en tenen més, i algun dia pot fallar alguna dona i per tant pot quedar desequilibrat, però hem mirat els números i hem repassat les estadístiques que fa el col·lectiu On Són les Dones, amb el qual estem molt contents perquè ens fa aquest estímul i aquesta pressió positiva, i la veritat és que estem sempre a l'entorn del 40%, i el cap de setmana igual. Per tant, l'esforç de la paritat, tant en taules de col·laboradors i d'opinadors com la forta presència de dones a la graella, aquesta temporada ha estat així i la propera esperem que ho segueixi sent.